Avui hem anat a donar una volta per Alcover i això és el que ens hem trobat. Primer hem volgut saber com es diverteix la gent del poble. Jo em diverteixo pel poble amb els amics, jugant a futbol. Anar al col·le no m'agrada molt, però he d'estudiar i sempre surto amb els amics per passar-m'ho bé. Me divierto jugando a la Play. Em diverteixo tocant el piano. Jo em diverteixo jugant a bàsquet i a la Play. Seguidament hem anat a descobrir els llacs del poble. L'església vella té una història que volien fer un hospital, però es va incendiar a 1936 i 10 anys després, per una desgràcia, es va ensorrar. Si voleu saber més història, vingueu a Alcover i descobriu-la. Això era un portal del segle XIII que era la vila closa que servia per protegir les muralles d'Alcover i per aquí es podia entrar venint des de Montblanc. Això és un portal que el 1156 el rei Alfons va proclamar com el millor portal de la vila closa d'Alcover i per aquí es podia entrar venint des de Reus. Bueno, ara anirem cap al museu. Bueno, aquí estem al museu i ara entrarem a dins del museu per veure la seva història. Hola, soc el Peix Pedra i és un dels moments més importants del col·le. I quan érem petits ens van fer vindre al col·le a veure aquesta bonica que es refereix a un peix. Hola, avui estem aquí a Calafestó, al Museu d'Alcover, i avui tota pantalla una intel·ligència artificial us explicarà què és Calafestó. Moltes gràcies. Benvinguts a Calafestó. Som a punt de visitar una casa senyorial de més de 3 segles d'antiguitat, on encara es percep la modernitat burgesa que va caracteritzar aquest tipus de llars en el trànsit del segle XIX al XX. Escoltarem la música que per primer cop es va poder reproduir a casa sense tenir cap intèrpret al davant. Si l'aristocràcia es feia pintar retrats, ara la burgesia es feia fer fotografies. El gran invent de la màquina de retratar reduïa distàncies i apropava indrets llunyans sense necessitat de fer viatges. El confort dins de les cases feia un son extraordinari a la higiene personal, a la manera de cuinar i escalfar l'aigua i a la il·luminació. En definitiva, ens adonarem que la nostra societat actual té un fort lligam amb la vida burgesa de principis del segle XX, quan es donava el tret de sortida cap a la modernitat. En fi, que Batistó ens transmet l'essència originària de la vida burgesa en tots els seus vessants, incloent el moviment modernista, ja que una de les estances va formar part de l'antiga impremta La Sauna, propietat de l'impressor i escriptor alcoverenc Cosme Vidal, conegut amb el pseudònim de Josep Albert, un personatge cabdal del modernisme literari al Camp de Tarragona. I recordeu, afortunadament, que Batistó sobreviurà al pas del temps gràcies al fet que s'ha convertit en un museu. Després hem anat a visitar les zones esportives. Hola, bona tarda, estem al camp de futbol, camp d'esport d'Alcover tipus Casilla. Com veieu, la gespa l'acaben de canviar aquest any, com podeu veure, i aquesta és una porteria de futbol 11, allà tenim una de futbol 7, i pues aquesta tarda entrenarem. Això és la pista d'skate o la pista, com li vulguis. Aquí tothom ha vingut de petits, tots hem vingut, i hi ha un de futbol on vam començar a jugar de petits i sempre veníem a les tardes després de l'escola a berenar. A l'skate on vam començar a jugar amb patinet i aquí també per als voltants d'això havíem jugat al pilla-pilla i jugat de tot per divertir-nos. Bueno, també hi ha moltes maneres de jugar a l'skate. Es pot jugar a bàsquet, a futbol, amb patinet i als altres jocs ho pots jugar com vulguis, com l'escondite o les altres coses. Ara mateix estem aquí a la zona esportiva que hi ha tant com el pàdel, com una taula de ping-pong, com a la zona de dintre que hi ha una piscina, gimnàs i classes de futbol. I aquí normalment també, com hem dit abans anteriorment, a la pista d'skate que està aquí al costat, ens reunim també a les tardes. Ara
ara que anem a l'institut, pues, quan acabem, si no tenim res a fer, pues, o quedem per jugar a pàdel o anem a jugar a ping-pong i ens ho passem molt bé. I si ens avorrim i volem jugar a futbol, pues, anem aquí al costat, que està a 20 metres està la pista de skate i pues, per les tardes diguem-ne que no ens podem avorrir. Això és la Font Fresca, una petita font d'aigua natural que tothom creu que és perfecta. I per una part ho pot ser perquè l'aigua està boníssima, però ara ho veurem. Quan vam voler submergir la càmera sota l'aigua per veure com era l'aigua, ens vam donar compte que hi ha un munt de brutícia i això és algo que els humans hem d'evitar, perquè sense donar-nos compte estem perjudicant la vida dels animals i peixos que viuen sota l'aigua i la nostra perquè tothom va a beure aigua.